què? Va, la sapella. Jo de tots? Jo de tots? No, aquest any no el crevaré per tu. On anava ara? Què, Mercè? Avui vols parlar una mica tu? Sí, l'autoria, Aquest tio és meu. No, és aquest Jordi. Com inaugurar aquest tio? Tants com jo. Ui, poder... En Josep... Quan tenia 3 o 4 anys? No, aquest Josep és com una cua de cartó. El vas tornar a recuperar per casualitat, No ho espero tu. Una cosa és per mi. Aquest tio és meu. Però farem tu, que esperem un brindador. No, mira, tu, saps què podríem fer? Ah, són dos. Tu, De la Mercè i que del li padrí. diré per tio això... Ja està. Veure. Fina, no te'n desenfoquis, Fina! Ah, t'estava seguint aquí. Quan el trobeu, Jordi, que no faràs llum aquest any. Sempre. S'ha apretat, ja? Sí. Se t'ha encès una cosa vermella? Sí. Oh, això vol dir que graves. Quantes... Què que em falta? ojo, Figueroa. Vine aquí. Filma'ns tu. Que m'anàvem dient. M'anàvem ficant i l'anàvem dient. Ja està. Escolta, Roger, tu que ets el que tens més seny, et dono això perquè no xafis, saps? Ja m'hi tampoc. Dius que em va cantar les Valquíries, aquest? Que has vist aquella de... No. No siguis maranyerana. Que la Mercè no sap res de res. Aviam si l'ajudes a que sigui feliç. No expliquis res, si no... Ui! Carinyo! Heu d'anar a resar. Aneu a resar. I què? I no criden, no canten? Després es guanyarà. Ah, Va. va. I no Ah, riguis. va, anar a les coses, jo no anar a les coses. Sí, és una collonada. És el mateix. Un xafran nosaltres. Ah, que podran a picar? I podran el nostre equip una collonada. Ensenya una mica més la cuixa fina. Cuidado com el regal, jo li pugnaré, Vols que t'ensenyar la cuixa? No. Ensenyeu-los ben bé el teu tio, perquè si no, no Poseu-ho de sobre, espera. Poseu-ho de sobre, tio, espera. El Miquel és el més gros, Pots ficar aquí un mig i aquí un sobre. No, picarà. I posa Miquel. En els dos petits sí, però no Oye, no. aquests els posarem aquí. Calla. Tu que no piques. He dit les dones! He dit les dones! Ei, si poseu una Oi, mica en aquests pobres diagonal. estan allà, que no els veu. Pots mirar cap allà. Tenim la canalla allà. Para! Tu, capullo, fota't més cap allà. És en Miquel, la persona que és ton pare, anava a dir que feia treballar, ara que maltracta ton pare. Doneu-vos el bracet, Ara. carn contra carn. Voleu un xampany francès a tots dos? Ara. Tenim la canalla que Vale? Per baix va dir que... ja podeu fer. Jersei blau amb un Venim de home. dia! Ai, no! Ai, sí, pare, És que he fet temps perquè no sabia que... Pare, està més guapo. Jo sóc de portar... Calla! Lluís! Lluís! Home, ja... Va, podeu venir! Que no hi sortia. Ja, Tu sobretot, Jordi, no Va bé, eh? No m'enfoquis els peus. Nena, que també vas de mitges xules, Oi, tens que abrigues. Bona, Espera, no toqueu res, espera. Fluixet, Tio, és aquí, guaita així.
Ole! Va. Io che? És que té la mania de ser un marquès de Pere Tallada i coses així. No, era que sempre jo. Espero que jo. Ara el fill de la tieta, Mercè. Espera, que això com el trigar posant preparant verge, nena. Que no s'acabarà mai més. Jo el meu. No, és més divertit per amunt, perquè si no... Oh, verge. Oh! Espera, que acabo amb l'altre. I poses tot aquest... Espera, ja te l'hem dit. Molt bé, estic molt content, eh? Ja me va bé. Ara jo, no? El Jordi que estarà content. Mira, mudar de París, eh? Ara jo. Ai, mira. Per mi ara. I no li has dit res? Has cantat? A veure. Aviam, ara al·lucinava jo. Bona! Un ràdio. Molt. El volia. El necessitava. Bona! Quina cosa d'allà que no sortia. Hosti, que xulo, tu. Molt xulo, exacte, just. Ja us passeu Ho hem tots endevinat, els que ho hem endevinat? Vale, la Tina. Vale, la Tina i jo.
Ja si tu he fet bé. Pep, aviam si l'has fet bé o no. El tio. Pep, li has fet bé o no? Mira que... Ai, no pots cobrar més de tot. A veure si se n'ha va dir a mi. Camina la cadira, Miquel. Ara una mica de calma. Tu no posaves dir, eh? Jo vaig dir que aquestes festes farien una... Ai, premta, Ai, que estarem a ser. A veure, Alguna vegada... colat, perquè l'altre sí, t'has colat. Oh no, m'ha allargat la mà vostè. Els he registrat. Tu no mates. No, Anna, deixa'm explicar més ara. Anna, deixa'm explicar. La Mercè, la Mercè. Sí, espera. Tu, Miquel, que graves Mercè, Clara? Ai, que la Mercè. Sí, està a punt. Gran ja la Mercè. Deixeu-me refredar, nens. Connexió que cada any els deies fes i que estem... I ahir vaig gravar el Leonard Cohen. Ah, què? I a la pel·lícula va riure. Ai, molt. Sí, ara va. Que filmes perquè ho vegin. O perquè vagin com que... O perquè vagin com que... Vés del nord. O quina cara que té, quines barbes, hòstia. Era per donar vivesa. Sí, Miquel, què teu? Sí. Bravo, Miquel, molt bé. Estic molt content amb tu. Molt bé. Aquest concurs, perquè vegis qui s'ho diu. De cinc trucades d'això del concurs aquest, hi havia una del Canyís. Ah, del concurs de cada dia. El Aquest de concurs cada dia. El del... Canyís, un altre de Torrent de Finca i l'altre de Benavarre. Ah, sí? Bueno, ja deuen triar les cartes. Ja es coneixen. Bueno, però els envien, sí, ens envien a No, carta. i trac la prova també sempre sense xerrar-los. Diu que sí. El Roger. Te vale, niñas. Gracias, gracias. Sempre tu los de... Ja, sí, no... Què fas aquí? Ei, porta la nena. Txell. Posa aquí. Ai, aquí és el Ken. De qui deu ser el Ken? Meu. Ah, i aquí una Nancy. No, que es va de minyona. Això, Per qui és la nada? Que s'han La Mercè portat té la Nancy bé. del Padrí la Oh, Tieta. estàs contenta de parlar-hi? Mare, Sí. escolta, és per tu. És per tu, carinyo. És per tu. Sembla que digui veure, eh? Mira, quin paper. Els reis aquests, us va parir. Ai, espero que un altre cop. I tot. No
Meritxell! Oh! Com es passen aquests Com es passen els I reis? tu estàs contenta? Molta bona Meritxell! L'altre dia, es veu que només van trobar tu i veure la nena. Han donat tanta feina. Estàs contenta? Estàs contenta? Mare meva, la Meritxell! Els avis i els reis. Els avis els van demanar als reis. Com surt? Tu vol que li tregui la Nancy? Sí, va. Oh, Montserrat. Que ja li agrada a la Meritxell. Jo dic estar contenta. A veure. Encara això. A veure si hi ha més coses. Ai, Jordi, s'ha trencat, Però quina brileria, tu! Quin escalèxtric, escolta! No pots el pit, escolta, i tant. Molt bona. I ells no jugar, Mercè, Que guai. Ei, va, benvida, toca, la loteria. Què? Allà just toca el gordo, No. Mira, el primer fill de la Barbie. Ah, el primer fill de la Barbie. Mira el Cinceando. No sé veritat. Fem anar el Cinceando. El volem fer anar al Cinceando. No, no podem. L'he demanada però no me l'han dut. Bueno, ara aquí pots posar a prendre el sol a Ken i la Barbie, Sí, on està l'autocross? On tens l'autocross? Al menjador. Ai, els dones els peixos negres? Escolta, no desmaneguem gaire, que vaig tenir el cor molt dur. Ah, mira, li han portat cuinetes al Meritxell. Cuinasses. Que bona la granota. Ara venen, trigues tant. Han picat ja. És que si és bo, és preciós per vermell. Passo, passo. És per posar un moment. Meritxell! Ens hem de... En sèrio, no? Hola. Hola. Hola, Marta. Hola. Verge Santa, quina parada. Hola. Ai, quin mareig. A veure, comença per l'altre, no? Explica-li el tiet. Anna, què és això? Però jo diria que tots Ah, així, tots així. guais per aquí. No sé, això. El Roger, què entra? No vaig a Ai, i què és això? Oh, un pintunglos tot. Oh, és que no ens trobo que d'anar portant. Un cigarret no, Sí, sí. Això és punky. Posa't aquí al darrere, que així que te'n faràs a Que bona!
Jo també he tocat la samarreta. Llavors les mitges per damunt de la samarreta queda fatal. Maria, Cuidado que... Va! Va! Matar-lo, va! Oh, no, pobret. Núria! Si jo d'anarà, posarem el cor en sang, la gallina del pastera, la pollina de l'antic, la terraca de l'antic, les passes calcinades, les gallines sense vaques, i els sense batons, correu, minyons, la bateca fa torrons, el vicari els ha tastats, i que són uns observats, ai el mort, ai el brut, ai el pare, ai el pare, ai el mort, ai el brut, ai el pare, la pare! Ja no hi és, ja no hi ha. A veure, la Núria, a veure. Estic fent aquí de quadre. Mare, anima la cara, mare. Pensi que li quedat una quiniela 14 milions que guanya la Lliga. Què hem d'allò? Jordi va posar... Com Angelina... Prou, ara prou, va, ho treu. No treguis encara. No és trampa. Pasó!